L'oli d'oliva que hem utilitzat a la cuina es pot convertir en sabó artesanal líquid per fer servir a la rentadora. Voleu saber com fer-ho? És ben senzill. Materials necessaris: oli d'oliva usat, sosa, aigua, sabó líquid per la roba, balança, cullera i pots per pesar els ingredients. Els pots han de ser de vidre o de plàstic resistent a la sosa, polipropilè o poliestirè. Pot de sabó gran, de plàstic transparent, resistent a la sosa. Pal de fusta per remenar. Pot gran per fer la barreja. Elements de protecció: bata, guants, ulleres. Comencem posant un litre d'aigua al pot gran que farem servir per barrejar els ingredients. Hi afegim 25 grams de sosa càustica i ho barregem bé perquè quedi ben dissolta. Recordeu que cal protecció sempre que manipulem la sosa. Després hi posem 100 ml d'oli d'oliva usat, ho remenem i hi posem 100 ml de sabó líquid per a la roba. Opcionalment, hi podem posar una mica d'oli essencial o suavitzant perquè quedi aromatitzat. Cal anar afegint tots aquests ingredients sense deixar de remenar amb el pal de fusta durant 3 o 4 minuts. Ara ja podem passar la barreja al pot de plàstic transparent, que serà el que farem servir per a dosificar el sabó a la rentadora. Hi posem el líquid ajudant-nos d'un embut i ho sacsegem perquè es barregi bé. Quan el deixeu reposar, veureu que no queda emulsionat i que queda una capa d'oli a la superfície. Per això, cal sacsejar-lo enèrgicament una o dues vegades al dia durant 9 o 10 dies. Aleshores, veureu que ja queda cremós i, si us sembla que ha quedat massa espès, hi podeu afegir una mica d'aigua. Esperem un mes i ja el podem fer servir a la rentadora amb la mateixa quantitat que posaríeu de qualsevol marca comercial de sabó líquid. Una bona manera d'aprofitar l'oli usat que ens sobra i de rebaixar la factura de la compra.